Cada vez que compramos un animal, financiamos un negocio de explotación y sufrimiento. La clínica Betxarxa de Torelló ha encontrado una fórmula que beneficia a todos, animales, clientela y empresa. Allí se ofrecen todos los productos y servicios que los perros, gatos y otros pequeños animales necesitan, a la vez que se les busca el mejor hogar. Ens arribaven molts animals abandonats, molta gent que li paria la gossa i llavors no es podien fer càrrec de la camada. I, bueno, i a partir d'aquí vam començar amb la idea de donar aquests animals esterilitzats, vacunats, amb el xip, negatius de la Ismània, negatius de virus. Des de fa un temps tenim un conveni amb l'Ajuntament de Torelló que tots els animals trobats a Torelló ens en fem càrrec nosaltres de la recollida, de posar-los al dia de vacunes, tenir-los en quarantena i llavors, evidentment, donar-los en adopció. Avui en dia en portem ja quasi bé 800 amb 5 anys i estem molt contents, la veritat, perquè està funcionant molt bé. La venta de animales en tiendas ya está prohibida en lugares como Canadá o California. Los centros se reconvierten, contribuyendo así a solucionar el grave problema del abandono. Esto les aporta beneficios desde el punto de vista económico y de imagen. En el moment que realitzes una adopció, aquest client es fidelitza molt amb la teva empresa, no? Al final això és una empresa. I venen i tens un seguiment d'aquesta gent i fas les visites. Vas veient que la gent els va adoptant, que pots fer un seguiment, que els veus créixer, els veus córrer, esterilitzar-los, vacunar-los, tot, veus que estan sants, que estan ben cuidats, i això és molt d'agrair, perquè llavors, doncs, bueno, quan venen aquí estan contents. És molt divertit trobar noms, perquè típicament la gent diuen Kira amb el gos, però potser hi ha 20.000 gossos que es diuen Kira. Doncs nosaltres intentem buscar un nom que tingui a veure o amb el dia, o per ens ajuda a recordar la individualitat d'aquell animal. Per exemple, ahir mateix es va trobar aquí a prop doncs un gatet que té 3 setmanes, més o menys, perquè ja té dentetes, i ahir era Sant Narcís, doncs li hem posat Narcís. Intentem buscar la millor persona que es farà càrrec, per exemple, d'un animal vell. Buscarem una persona gran, amb un ritme de vida més aviat tranquil, i deixem un animal jove que necessita córrer, que necessita molta vidilla, li buscarem una família amb nanos, a gent que vagi a la muntanya. L'Associació Animalista Libera té en marxa una campanya que incluye el apoyo a las tiendas que quieran considerar esta opción más ética y beneficiosa como alternativa a su negocio. Podria haver més acords entre clíniques, botigues, protectores, per donar una sortida més ràpida, perquè els animals no hagin de passar massa temps a les protectores, que és l'única manera ètica de tractar amb animals. Els hi dones amor que poder durant, no ho sé, 2 mesos que poden haver estat al carrer, no n'han tingut, han passat gana, tu els hi dones un plat i escalfor, i amor, i vida, i no ho sé. Jo crec que un animal adoptat és molt més agraït que un animal que compres.